perquè fas un inventari. Tots els naufragis tenen una ferida encoberta, una tempesta de records en alta mar, uns cossos unflats que retornen les aigües i els bots de salvament inflamats de llamps. L'aurora d'uns ulls buits i castells d'arena, el plany de l'ofegat contra els pits de la lluna, les sonates fosques de la carn que no s'habita, la desfeta submergida del desig. Tots els naufragis no tenen el mateix preu. Alguns hipotequen crònicament la sang, mentre la caraceta del gel imprevist es guarda fixament el rostre del dolor. Hi ha naufragis sense rèquiem i sense crits, discrets, com aquest mars que s'enfonsa entre les cames enceses de la memòria. Hi ha naufragis en els vagons dels trens, que creuen hortes i canyars, en els carrers subtils, com el xiulet dels esmoladors. Merci.